Ara ja veiem els atletes. Atenció, aquí els tenim els cracs. Màster masculí, M45 i M50. Aquests atletes fan també un total de 4.500 metres. Exactament el mateix que la categoria anterior. Una volta al circuit, 4 voltes al circuit. Què has fet amb la motxilla? Allà, al sac, amb el sac, Que vagi molt bé, Cándido. Gràcies. No, Pero ya que el primer directo ha caído, hemos cerrado, ¿no? ¿Vale? Vamos a hacer la segunda salida del directo y voy a contar Atenció! Ja veiem els atletes, veiem el Puigdemont que es dirigeix cap allà, veiem el Juli de les sortides. Atenció, tothom cap a la sortida, 2 minuts. ¿Has hecho más larga? 2 minuts i la segona cursa del campionat de Catalunya de Cross Master. Quedan 22 Aquesta cursa, us recordo que és la més dolorosa. 5-3 atletes inscrits. Us recordo de 45 a 50. Atenció. Van al mateix circuit de la cursa anterior. 4.500 metres. Atenció, crono, tot preparat. Atenció, el club de la sortida. Preparats? Aquí la tenim. El campió de Catalunya de Cross Master. Qui serà el campió de 45 i qui serà de 50? Ay, el hombre casi. No, no, a mí no me da... Controla.